per tancar directament aquí, per la creu. Quan jo faig un clic aquí, em desapareix l'últim àudio i ja està, ja puc tornar a començar. Fem l'exercici 2, crear efectes d'esvaïment. Com que ens hem descarregat abans una cançó, l'obro, fitxer, obre. Aquesta em sembla que és més animada. Això d'aquí que passa, ara agafo la lupa que es veurà millor, amb la lupa m'acosto i veig millor, és com també amb el gim. M'acosto i veieu que fa com una progressió? Això és una fosa d'obertura, és que passa de silenci i va pujant el volum i totes les cançons funcionen així. Hi ha poques cançons que comencin plam, allà sense una pujada de volum, i també hi ha poques cançons que acabin així, pam, tallant en sec. Totes les cançons també acaben amb una fosa de tancament. Llavors, el que farem ara és carregar-nos aquesta cançó entre cometes. I aquesta eina d'aquí, a part de seleccionar, traurem tot això d'aquí perquè ho farem nosaltres després. Quan jo selecciono una part, la puc retallar. Clar, la retallo, me la carrego. Ara agafo la lupa, faig una mica més petit, amb el Alt, em sembla que és la tecla Alt, o amb el Shift, a veure... Aquesta. Si veieu que ara tinc un més a la lupa, si apreto la tecla Shift em quedo un menys i redueixo les dimensions de la vista de l'àudio, no la dimensió. Llavors, és per allunyar-lo una mica per saber què retallo. Em carregaré tot això d'aquí, és igual, no és important. I en aquest trosset d'aquí li crearé jo la fosa d'obertura i la fosa de tancament per practicar. Torno a agafar la lupa, m'acosto, i ara agafo més o menys aquest trosset d'aquí, a veure, no estic al començament, espera, en farem una mica menys. El que és important és anar dominant el tema de la lupa, per acostar-me i per allunyar-me. Agafo aquest tros d'aquí i torno a anar a efecte i ara li dic fosa d'obertura perquè està al començament. Com que va per ordre alfabètic, fosa d'obertura. I veieu que m'ha creat ell, o sigui, puja el volum ell sol. I ara selecciono la part final. Jo podria agafar tot això, o sigui, la fosa de tancament, puc agafar el tros que vulgui. Normalment agafo el trosset final. Torno a dir efecte, fosa de tancament. I veieu que ho aprima, això vol dir que ell ha creat el tancament, l'obertura i el tancament. Si em poso aquí, això és molt important dominar-ho, perquè quan editeu la vostra falca radiofònica, clar, posarem una música. Les músiques duren 2 minuts, 2 minuts i mig, moltes vegades. La nostra falca durarà 20-30 segons. Llavors haurem d'adaptar la música, haurem de tallar la música i posar-li una fosa d'obertura, una fosa de tancament i també pujar i baixar el volum, que ara ho veurem. D'acord? Doncs ara tallareu la música, us descarregueu una música d'aquestes si no l'heu descarregat abans, i tallem un bon tros, dreta, esquerra, és igual, sense mirar-nos, i fem fosa d'obertura i fosa de tancament. Quan l'exporteu, poseu música, fosa, obertura, tancament, per guardar-la, per no carregar-nos l'original, música, fosa, obertura, tancament. I també la deseu a l'escriptori, a la carpeta d'àudios.